Mira, jo simplement vaig fer MOTFG, que versava aquí en Dissidències al món rural i Delictes d'odi GSRDI, que és l'acrònim que jo utilitzava per una qüestió d'alliberar les etiquetes i que no sigui tan tancat. LGBTI, perquè ens entenguem. I este TFG la veritat és que m'ha costat molt, o sigui, molt, pensar-ho molt. Podríem dir que jo quan vaig sortir del poble amb 20 anys ja tenia la idea de fer una investigació aquí, però no sabia tampoc com focalitzar-la. En el pas dels anys, l'activisme i tot, i vaig començar anant donant forma i les persones les vaig trobar res a pocs mesos d'entregar per poder fer l'entrevista. I em va costar moltíssim trobar gent aquí perquè la gent aquí no volia parlar. La gent aquí no vol passar, és a dir, vol passar desapercebuda, un perfil baix. Per tant, gràcies al contacte d'una persona de la Jana vam poder traure per ahir i les entrevistades són 4 persones LGBTI i una que és treballadora social, que està especialitzada en delictes d'odi. Doncs, de les quals una de les persones entrevistades és una persona migrada que penso que és molt potent dintre del context rural. Doncs bé, bàsicament en els resultats, el que van sortir dels resultats va ser mancança d'un nombre representatiu de persones LGBTI a la comarca del Baix Maestrat, després manca d'informació, referència a col·lectius i dades sobre la realitat LGBTI al món rural. Bueno, hi ha testimonis, jo que sé, per exemple, dic A, que jo que sé, dient a la Salsaia de Sant Mateu no tenia referència d'altres lesbianes, però com jugava al futbol sala, doncs sí que n'era conscient perquè les veia quan anàvem a jugar a los partits a Castelló o a altres ciutats. Jo que sé, després, violències indirectes i manca d'identificació de les violències. Penso que és molt rellevant, principalment perquè els testimonis diuen és difícil perquè, clar, no tinc molts referents i venint-hi d'una família llatinoamericana, no és per fer un estereotip, però quan vivia a Xile, el meu pare deia que si tenia un fill maricó el feia fora de casa i era difícil d'assumir per aquests estímuls, a més de no tenir-hi una bona relació amb el meu pare, és a dir, violència indirecta, ahí estem parlant. Després, s'exili. El s'exili, que vindria a ser anar-te'n del municipi, del poble, a un entorn urbà per alliberar-te, autoconèixer, etc. Després, més coses que van sortir. Suïcidi. El tema del suïcidi també s'hi va donar molt. Jo que sé, un testimoni que es va donar, a veure, el de... sí, mon pare m'ha donat unes herbes, esta persona tenia 67 anys. Sí, també vaig aconseguir fer intergeneració. O sigui que per ser va ser un ventall bastant ampli. Mon pare m'ha donat unes herbes que me va dir que això era pa les rates i que si es bullien i es prenien, te mataven. I ahir va ser quan vaig vomitar el que m'hi havia pres, però sobretot se'm va obrir... Vale. Sobretot se'm va obrir el cara... Joder, no puc. Joder, no, és que el TFG també em va... Ai, tornem-hi. Se'm va obrir el canal a la vida. Al final dona igual qui t'agrado, homes, dones o jóvenes. Jo què sé, què més hi va donar? Sí, també, aquí també una altra d'esto que s'hi va donar va ser recurrir serveis públics LGBTI catalans i valencians, que vaig tractar aquesta qüestió. Desconeixen absolutament el Servei Orienta, no saben què és el Servei Orienta, no tenen ni idea. És a dir, que em pareix molt fort que des de la Generalitat Valenciana no s'estiguin fent campanyes als entorns rurals de donar a conèixer aquesta classe de serveis. Que és com, penya. Què més? També va sortir, jo què sé, per exemple, jo en aquests moments estic prenent el PrEP, soc una mica hipocondriac, i me va ajudar una associació que es diu CASDA, privada, però no conec cap servei públic LGBTI al País Valencià. És a dir... Podries dir què és el PrEP? Val, sí. PrEP és una pastilla que es pren quan tu tens relacions sexoafectives i no hi ha... podríem dir relacions sexoafectives i tens, no sé, genera el dubte o tens por de si pots agafar el VIH o pots encomanar-te de VIH, llavors tu et prens la PrEP i prenent la PrEP és com la pastilla del dia després per a... Sí, però en aquest cas per al VIH i en 48 hores no pots agafar el VIH. Després, l'àmbit socioeducatiu. Doncs també el mateix, en l'àmbit socioeducatiu no hi havia xerrades, no hi havia una visió transinclusiva, no se'n parlava als instituts. Ara s'està començant a parlar aquí
De fet, ja dic, jo vaig estar al Ramon Cid arran del programa de Reines al Rescate, fent la ponència i tal. M'han contactat del Vilaplana també, que aniré el 15 d'este següent mes. Però és això, o sigui, s'està movent ara i estan tenint molta por també per quin govern sortirà en aquestes properes eleccions al País Valencià, perquè si governa PP i Vox, ficant un exemple, pot sortir el PIN parental i si surt el PIN parental, tot això s'acabarà als instituts i no hi haurà aquesta referència o aquestes formacions o aquestes xerrades. Hi ha professionals dins de l'àmbit educatiu que mantenen una idea, que estan fent molta contracampanya en tot això i això és molt perillós en els menors, no? O sigui, ahir és una senyal d'alarma que és que no cal que arribi ningú al govern, perquè és que tenim propis professionals que estan boicotejant tot això. Sí. I això implica que no hi hagi un acompanyament en xavals que puguen expressar situacions, no? I no cal un govern X. Sí. I està ahí. Actualment també tenen temor. Jo estic fent xerrades a famílies adolescents i en teoria també als col·legis a tots els col·legis de Benicarló i instituts. I com entra en el pressupost 2023, en teoria era que sí, no? Però ara també hi ha com una espècie de temor, no? Perquè què diran o els pares, o sigui, no cal que estigui establert el PIN parental perquè aquesta temor existeix i no sabem si se donarà a terme o no se donarà a terme. Vull dir que la cosa està fotuda. Sí. Després també... Sí, o sigui, és que... T'agrada aquí, sí. El fet trans al món rural, jo què sé, per exemple, un testimoni va dir-me jo m'he hagut de formar, sobretot, en tema trans. Si jo ja tenia un complex meu i això me feia patir moltíssim, no vull saber com hauria de ser-hi, no sentir-te del teu cos. Bueno, en aquest cas, saps, com del teu cos. Sí, molt. Per exemple, al programa de Reines al Rescate, que van treure, perquè aquesta persona va sortir al programa ajudant, em va fer veure que es necessiten en aquests pobles estos espais de visibilitat per educar la societat i integrar a aquestes persones. Allí la qüestió trans és com una realitat que encara es nega. Allí es referia perquè estava vivint a Barcelona, aquesta persona, és de Càlig. Bueno, va viure a Càlig. Encara es nega. I és un dret humà, un dret civil que siga aquest espai de refugi, de protecció i d'acompanyament. Rols heteronormatius molt marcats, també, o sigui, bueno, a Càlig tothom és super hetero, super macho, molt normatius, o sigui, coses que dia la gent. Clar, és que... Sí, és que són relats. Ui, me'n vaig, no. L'àmbit sociosanitari, com millor també, l'àmbit sociosanitari fatal, un cas bastant gran va ser el de... A veure, és el del VIH, sí, això. Entonces jo me vaig mosquejar, li vaig dir, sí, ha de ser un metge, perquè es veu que va anar a l'hospital d'aquí de Vinaròs i no tenia coneixement de ni la PrEP ni la PEP. El metge de l'hospital, no sabia el que era l'hospital d'aquí de Vinaròs. Això és molt greu, sí. I que, sí, pues se veu que este xic esta persona d'aquí de la Jana, va dir, entonces jo me vaig mosquejar, li vaig dir que acceptava la seva manera de ser i que, sí, és que va començar abans. És que és llarguet, voleu... Vale. Sí. Val. Això em va dir, jo una vegada vaig tindre un problema amb un xic i vaig tindre la paranoia perquè vaig veure coses que no me quadraven. Vaig trucar a CASDA, l'associació està privada de Castelló, una associació d'ITS privada de Castelló de la Plana, i van dir-me que m'adreçarà a l'Hospital de Vinaròs a urgències a demanar la PEP, un tractament més intensiu, la posterior a tenir relacions sexuals. Entonces, vaig anar a urgències a Vinaròs. I la veritat, una experiència un poc desagradable. Bueno, jo a ell, el metge, ja li vaig dir que se mos havia trencat el preservatiu. Per això ho vaig fer per no dir-li que no havia estat lo suficientment responsable. I en aquell moment, el metge me va contestar que jo no tenia que haver fet el que vaig fer. I que ell no coneixia aquests medicaments. I que, per lo tant, ell no anava a tractar-me a Vinaròs. Després, entonces, jo me vaig mosquejar. Li vaig dir que acceptava la seva manera de ser i que pensava que m'havia faltat al respecte, però que si ell decidia no donar-me aquests medicaments perquè me deia que ell això no coneixia, doncs que jo me n'anava. Però que si en 3 mesos jo me feia l'analítica i donava positiu en VIH, que entonces la responsabilitat seria seva. I en Sant Demà me criden de l'Ajuntament de Salsadella, que havien cridat a la farmàcia del poble perquè el metge de l'Hospital de Vinaròs me buscava.
que havia de parlar amb mi. És que és surrealista, jo fent el TTFG. Aleshores, va fer-me anar a l'hospital dient-me que s'ho va revisar. No prou amb això, que vaig anar a la farmàcia de la Salsadella perquè me facilitaran el tractament i van dir-me que ells no el tenien. I entonces, des de la farmàcia del poble van cridar als de la farmàcia de l'Hospital de Vinaròs dient-los que aquest medicament s'hi havia de buscar a l'hospital, no a la farmàcia del poble. Aleshores, ja vaig parlar amb un metge que va proposar-me Aleshores, ja vaig parlar amb un metge que va proposar-me després de prendre la PEP, doncs iniciar-me en la PrEP. També perquè sóc molt hipocondríac que tinc. Amb el doctor Gaia tot molt bé, però amb l'altre molt malament. Però en realitat, si no arriba a ser pels de CASDA, que és una associació privada, no m'hi hagueren donat el tractament. Això estem parlant aquí al Baix Maestrat. Quin drama. No sé, què més, jo sé, grups de suport, això perquè ho vaig focalitzar en el treball social, o sigui, reivindicàvem també els grups de suport. Després... Vull que sapigueu que la profilaxi post-exposició del VIH està totalment establerta i es fa de manera regular a tots els hospitals i a més és una medicació que s'administra hospitalàriament. Bueno, però això entra més en la forma de ser de la persona que t'atén, en aquest cas. Però és que això no hauria de ser. No. Clar que no, clar que no. Però és una missió de socorro. Per això el metge va recapacitar quan ell li va dir que si li passava alguna cosa recauria sobre I no es pot ell, denunciar. perquè va pensar que el podia denunciar en un moment determinat. Independentment, jo com a metge no puc fer valdre els meus valors sobre el deure d'ajudar. Evidentment, però bueno, tot el món no pensa igual. Però Si passa. algú pot esquivar-ho, potser ella li carregava la culpa de no haver fet les coses com se tenien que fer, o de no haver fet certes coses, que ell no havia tingut que arribar ahí. Sí, però vull dir que aquest metge s'estava ficant en un problema perquè anava en contra del codi deontològic. Claro. Exacte. És quan ell va recapacitar. Que fort és, Després això va dir, si este xic Vaya faig. me fica una No, denúncia, sí, pues a mi... però és que aquí jo vaig estar... A què sí, que acabo, mamà? Que ma mare. Aquí vengo la família al complet. No sé, després sí, van sortir com manca d'intimitat al món rural, ja s'ha vist, ja ho heu vist en el cas este de demanant-la d'esto, o sigui, fins i tot sabent-ho tot el poble. Doncs manca d'intimitat, després agressions també, o sigui, agressions LGBTI i possibles actuacions del treball social, però ho vaig focalitzar en aquest camp. Després, a veure, Esther Giovannis, que vaig entrevistar la criminòloga i tot, malestar biopsicosocial d'una víctima de delicte d'odi, evidentment, perquè vaig tractar el cas de la persona que estava vivint a Barcelona, va patir una agressió aquí al Centre de Cultura de Gàlitx i em va desenvolupar aquesta agressió. I bàsicament jo em vaig centrar en el cas, per entrellaçar uns delictes d'odi, em vaig centrar en aquesta agressió i com aquesta persona a dia d'avui està anant a suport psicològic i té 32-33 anys, i això ho va patir de 9 anys o 18 aquí al poble. I això, hi vaig estar doncs, també entrevistant a la treballadora social i em va explicar les eines d'acompanyament i tot, i que si ja des de l'inici es tracten els discursos d'odi o els delictes d'odi o les víctimes que han patit alguna situació d'agressió, es poden evitar aquestes situacions com li estava passant a Jota per no haver-ho pogut fer-se en el seu moment. També deia que en el seu moment no va denunciar per manca de coneixement dels recursos, per por, per vergonya, lo típic. Doncs bàsicament el treball versava sobre això i és un context bastant, o sigui, que crec que és molt visual, és a dir, molt visual la realitat que tenim aquí i a més també fins i tot en la premsa, és a dir, perquè nosaltres aquí ens volem fer un espai o volem intentar generar un espai en el qual les persones dissidents quant al gènere tinguem una representació, ens puguem emmirallar, però fins i tot des del mateix món mediàtic ens diuen, jo què sé, per exemple, esta notícia que es diu El món de la festa trenca barreres del gènere. El subtítol és Aquest passeig no alteren l'essència, però obrin el camí a unes celebracions més igualitàries. No alteren l'essència, o sigui, és el punt este de dir, integramos a aquest binarisme cultural que hi ha en les festes tradicionals i d'allà no sortir. De fet, l'article tota l'estona parla d'homes i de dones i de la qüestió, o sigui, d'orientació sexual, però no va a la qüestió de la identitat de gènere. Per això... Una pregunta, potser és d'homes i dones, no? Dius que les festes sempre és com homes, Sí. dones, tota la tradició i tal. Sí, aquí Que no sé, vaja. aquí és molt binari, o sigui, tu vas, bueno, entrant en el teixit popular, que crec que és bastant rellevant, jo que sé, trobes com els espais hipermasculinitzats. Tu vas aquí als Bous i qui està a la plaça de Bous, majoritàriament són homes cis hetero hipermasculins. Després tu tens, jo que sé, el tema de
els dansaires també, doncs, home, dona, tal. Fins i tot a la banda de música t'adones com que fins i tot hi ha determinats instruments que estan molt recalcats en un rol de gènere determinat, que és com, uau, aquí està molt present tot això. I per això costa tant també de punxar i que s'hi dona el fet trans o que les persones trans puguen alliberar-se i representar-se. I també ens trobem casos, com per exemple, jo què sé, jo vaig sortir al programa de Reines al Rescate, on parlava sobre la qüestió no binària, etc., en primera persona i de les vivències que havia viscut aquí, i gent del poble fent mofes, tipus com estes, en plan, som homes moderns, binaris i primaris. O sigui, si voleu la d'esto, jo crec que és això de càlids. Mira, sí. Que fort, Clar, estem parlant que això ha passat, farà... Quan de què ha passat això? Això ho sabrà, fa 2 setmanes. Menys de fa un mes, això. Això és de menys de fa un mes. A la reacció al programa i al boom d'aquí ara mateix, jo, i gràcies al grup que ha vingut, poder fer aquest tipus de referències. Doncs estem parlant que està havent-hi, que la gent s'està sentint atacada. Que és com, però com t'estàs sentint atacat des d'un privilegi que mai en la vida t'han agredit per ser qui eres? És com, uau! I aquestes persones, a més, com recalquen que és com homes moderns, en el sentit com ridiculitzar el punt de progressisme o l'evolució, després binaris, recalcant-se en el punt de sí, és que entrem en aquests rols de gènere i estem orgullosos de perpetuar això, a més que hi ha un contingut racista amb el binarisme de gènere aquí, o sigui, també es veuria molt, i primaris de primaris d'estatus primari, és a dir, d'estar per sobre d'altres persones. És que hi ha molta lectura ahí. Ahí hi ha molta lectura. I hi ha una bandera trans, aquí no es veu, sí, un dimoniet, sí. És com jo, quan he vist la bandera trans era, ai, Dios, treu d'aquí, saps? No vull veure la teva cara tan a prop de la meva bandera. És com, aquestes situacions, aquestes problemàtiques es fan paleses, existeixen, està, i no s'està fent res des de ni la Generalitat Valenciana de donar facilitats aquí en recursos i serveis per a descentralitzar-ho, per a treballar socialment, per a fer entorns del món rural una nova ruralitat. Volem que el món rural siga un espai segur, volem una nova ruralitat, doncs treballem per aquesta nova ruralitat, però no ens quedem en allò tradicional, en aquest modernisme de temps passats, que el que fa és perpetuar unes estructures que als partits polítics els va molt bé aquí. És a dir, perquè qualsevol escletxa de transgressió els hi fa temor perquè pot generar altres maneres de pensar i això implica altres forces polítiques o altres maneres o tradicions, etc. I això els hi genera una pèrdua de poder. Per això s'ha presentat aquesta tradició a aquestes zones. Bueno, a la zona del Sénia, ja ho veus en el tema dels bous, Esquerra Republicana, o sigui que tu te'n vas a Barcelona, Esquerra Republicana serà super en contra dels bous, en canvi aquí no diré el contrari amb el tema dels bous. Us fico un exemple. Tu te sentes agredit al veure això i no vos hauríeu de sentir agredits, al contrari. Hauríeu d'estar contents de que algo s'està mereixant, que vosaltres esteu parlant d'alguna manera. Quan un cuenta, ahí te sentes agredit, però ells el que això són ells que se senten agredits, perquè se senten desplaçats d'alguna manera. Llavors, vosaltres esteu buscant un lloc dins de l'entorn i és per això que els demés serveixen. Puc dir una cosa així de broma? Sí. Sí, és que, moment, vull dir una cosa, en plan, que jo vaig penjar un post de grups de punk, perquè a mi m'agrada molt el punk, i em queixava que no hi havia dones bolleres i trans a sobre els escenaris en cap festival. Van fa res a Tarragona, a la província de Tarragona, van fer el Pinto Rock, que és un festival que va de superprogre, de 30 grups n'hi ha 2, on hi ha ties, i la cantant i poco més, saps? En plan, que no tinc res en contra dels cantants, però una altra vegada el tema dels instruments que reproduïm, no? I és com, joder, i vaig tindre els meus primers haters, i em va fer feliç, saps? Alhora vaig dir com, bueno, pues vale, són idiotes, i no demanaré disculpes perquè són idiotes, bueno, demano, pues potser per la meva capacitat, per ser capacitista, però com que la idea, no, de dir, hòstia, és que... I a més, tu saps què em van dir? Em van dir Cantinflas, perquè tenia bigoti. És com... No pot ser tan bàsic. És que... Déu meu!
Bueno, que per trencar una mica el rotllo Són que... anècdotes, Sí. són vivències i ne tindreu moltes. Sí. Això simplement és agarrar i anar ficant, anar guardant un lloc les vivències que no tenim. Però Per cansa. després poder-les... A mi- Cansa, Cari. Cansa. I més sent del poble, que A mi, deu ser a mi molt això heavy. m'esgota moltíssim i és com... Pencar, fer coses i veure esta resposta, podríem dir, i una resposta més que té molt de poder, perquè estem parlant que Càlig, la segona força política és Vox, i tota esta gent voten a Vox, saps? O sigui, estem parlant d'este context, és a dir, què passa? Que la meva existència no la volen aquí. Això és el que m'estan dient. Tota aquella que qüestiona unes estructures de poder que És així, es toca directament. No? és així. Jo era la primera força PSOE. Sí, la segona Vox, la tercera PP. Ja, molt diferent a... Això, aquí a Càlig no tinc antes així, no sé com ho dius. Sí, a les generals. No t'estic parlant de les municipals. No, municipals només tenim PP i PSOE, però a les generals, que és on veus el marc... Però la segona no és Vox. Sí, no, la segona... Papa, que ho vaig veure l'altre dia. Bueno, L'altre dia ho vaig buscar, si tu entres a les últimes eleccions, aquí a Càlig el 2019, te surts primera força política PSOE, segona Vox i tercera PP. Per 2 vots de diferència. de PP Vox de a PP. Vox. Vull dir, de PP a Vox, bueno, no sé, Sí. en plan, 2 vots de diferència. que asco igual. És a dir, que la situació, és a dir, estem parlant, però aquestes persones ho han manifestat, però a més veu que es van fer una següent foto on hi havia encara més gent després. És a dir, que si està donant o sigui, senten atacada els seus trets, els seus, no sé, la seva identitat de mascle hegemònic, masculí, no sé, esta masculinitat hegemònica de no tindre cura pels demés, de no ficar les cures al centre, de fins i tot de, no sé, de despersonalitzar, sí, de despersonalitzar, tot això ho estan com elogiant. És com pot ser que aquesta classe de persones estiguen perpetuant això i s'estiguen legitimitzant. És que em pareix... Jo crec que és molt important el mostrar. Des d'una part, jo tinc moltes contradiccions moltes vegades en la part més militant, a lo millor el discurs és el que és i on volem arribar és el que és. I després també el que parlàvem, no? Arribes aquí, vens de Barcelona de militar, has de saber arribar, no? Hem d'adaptar-nos molt al context. I per mi, una de les coses que, des de diferents enfocaments, però una de les coses que he anat veient que plantejar tots els testimonis, no? Pues, crec que el TFG és un llibre obert o el moment que tu te vas atrevir a mostrar totes les teves vivències de forma pública, es planteja en una taula de no és un discurs acadèmic, són unes realitats, són unes vivències, hi ha una història detrás, hi ha una família detrás, hi ha uns amics. Això està passant a la costa de casa teua. Si tu, a partir d'una realitat on hi ha unes persones implicades, on hi ha unes conseqüències, eres capaç de fer aquest enfocament, és el que diem. Ja. O sigui, la meva pedagogia acaba fins que tu també vols agafar aquesta pedagogia, perquè és un sobreesforç. Està constantment, i és una responsabilitat que se vos posa, o sigui, en qualsevol context, però se posa una responsabilitat de voler, d'aconseguir que els demés entenguen el teu món, que no... O sigui, també s'ha de posar un límit, no? Però si tu no eres capaç de voler fer això, el límit s'acaba aquí, surts del meu entorn. Ja deixes de ser un impediment, no? 100%. Crec que és molt important el fer, ja, fora. Jo acabaria ja... O sigui, mil gràcies, Maria, també no sé, per haver vingut també aquí. Jo tenia una cosa a dir, que no sé, com ja sé que la realitat territorial és diferent, però bueno, no sé, deixo la idea i tal. Ara a la província de Girona es va fer com per també descentralitzar Girona, perquè també passa, s'ha fet com una trobada trimestral entre 3 comarques com rural, rotllo la Garrotxa, Alt i Baix Empordà. I són penya de poble, que potser si són 3 o 4 persones de cada, saps? I que és bastant guai, que estan tenint resultats bastant guais i fan com una triangulació, cada 3 mesos fan una comarca diferent, que pot ser guai, no sé, com que aquí no sé com us moveu per comarques, entenc també, o potser tindria... Sí, podrien sentar-nos, sí. Sí, perquè és el que dic,
Jo és el que dic aquí, una de les dificultats que hi ha és que no tenim autobús. El transport públic que hi ha aquí és inexistent. Els pobles estan molt desconnectats. Jo no conec la gent LGBT del poble del Cantó. O sigui, al poble del Cantó te parlo de la Jana, Sant Mateu. Jo si he arribat a esta gent ha estat per el contacte d'una persona d'allà. És a dir, que primer de tot generar xarxa, que no està. I arran d'ahir ja intentar buscar aquesta referència i aquesta representació sociocultural. Però això, fer nosaltres l'espai i que no ens vulguin encabir en la seva norma, que és el que comentava l'article de premsa, d'integrar-nos dins, a l'essència d'aquestes tradicions. I no sé, jo acabaria doncs mencionant dues coses. Primera, el tema de la mancomunitat del Baix Maestrat. Per exemple, el 25 de la setmana vinent és el dia contra les violències masclistes. La mancomunitat del Baix Maestrat segueix perpetuant el dia contra la violència contra la dona, que és com, per favor, avancem una mica. És a dir, estem a la institució, és la mancomunitat del Baix Maestrat. Les violències masclistes arriben, el patriarcat arriba a tota la societat. És a dir, parlem que estem en contra de les violències masclistes, no de la violència contra la dona. Perquè hi ha moltes altres persones que no són dones i reben el masclisme de primera mà. Això cap a la mancomunitat del Baix Maestrat. I després que aquestes persones, com les que heu vist aquí aquesta foto, que elogien tant aquesta masculinitat hegemònica i el binarisme de gènere perquè se senten molt emmirallats, ho entenc a la perfecció, que vagin amb cura perquè potser hi ha gent del seu entorn que és LGBTI. I això els hi fa mal. Bueno, sí, hi ha gent del seu entorn que és LGTBI, però potser no són conscients de quines són aquestes persones. 100%, però que potser haurien d'anar amb cura. Però això hauríem d'anar en cura tothom, perquè tu no saps mai la persona que tens al costat. 100%. Simplement tratar-nos en respecte és l'única forma que podem tenir tots. El respecte ha de ser fundamental perquè una societat pugui funcionar. Sempre i quan sabíem respectar-nos, podem conviure tots, independentment de la ideologia que tingui cada un o del gènere que tingui. Sí, sí. 100%. Pues no sé, crec que m'ha agradat. S'ha fet molt llarg, però... Moltes gràcies, Cookie.